Els trams 15, 16, 17 i 18 estan reservats per als ebrencs que el dia 11 de setembre participen a la Via Lliure i omplisquen la Meridiana. 40 voluntaris del territori s'encarregaran de que la jornada sigui un èxit, una jornada que començarà a les 17.14 amb un acte que consistirà en fer córrer un punter gegant des del principi de la Meridiana fins al Parlament, on a les 6 de la tarda tindrà lloc l'acte central. A les 3 de la tarda, però, tothom haurà d'estar al seu tram on es duran a terme actuacions d'entitats culturals del país. Enguany, el color escollit ha estat el blanc. Tenem tots de, enguany tots de color blanc, les samarretes blanques, i a mesura que va passant este punter, eh, la meridiana anirà agafant color eh, en la gent que anirà aixecant els punters que, que portarem agafats en les mans. Això té una, una explicació simbòlica molt important, que és d'alguna manera que estem escrivint el llibre blanc no? Eh, comencem de zero en un llibre en blanc, en una pàgina en blanc, a on tota la gent eh, pot escriure el seu desig de futur de com s'imagina esta república catalana i a mesura que va passar en aquest punt pues, se va va omplint de contingut eh, social eh, del que serien els pilars d'esta futura república catalana tota la, la meridiana omplint-se de, de color. A hores d'ara, la previsió inicial a les Terres de l'Ebre és la d'omplir 60 autocars, tot i que se n'estan buscant més. Des de la secció territorial de l'Assemblea Nacional Catalana, subratllen la importància d'omplir la Meridiana l'11 de setembre. En aquesta ocasió, el repte és omplir més metres quadrats de superfície en un tram de 5 quilòmetres de longitud i 30 metres d'amplada. És molt important omplir en guany la Meridiana perquè ens hi juguem molt, ens hi mos ho juguem tot, Vaja, eh, els altres anys mos jugàvem eh, molt, mos jugàvem el procés, però és que en guany ho juguem tot, perquè tenim eh, a les portes unes eleccions plebiscitàries que seran clarament eh, en un caràcter plebiscitari, i l'11 de setembre té que ser, eh, que ha de ser el punt d'inflexió que ha de fer que el procés eh, entre ja en el punt definitiu de no retorn, que encarem el 27 de setembre en tota la força del món... Fins diumenge matí hi havia 120.000 persones inscrites. Tothom qui vulgui inscriure's ho pot fer a través de la web de l'assemblea via.assemblea.cat